El futbol és un esport que en tota l'hora és un joc en el qual hi ha una oposició i existeix una col·laboració, és un esport col·lectiu. Per tant, necessitem del nostre company per poder assolir l'objectiu, que és poder arribar a la porteria contraria i fer gol. Per nosaltres, el futbol, en edats tan petites, el que busquem sobretot és potenciar les relacions que s'estableixen entre els nens. Quan comencen els nens amb edats tan tempranes, amb 5-6 anys, ben bé només tenen els companys del col·legi, però quan fan el salt a la part esportiva és quan es comencen a relacionar amb diferents companys. La seva etapa sensible és una etapa molt egocèntrica perquè pensen normalment en ells mateixos, pensen en tenir la pilota, marcar gols, fer la seva jugada i tenen un sentiment de grup bastant baix. Doncs el que intentem aquí és primer que s'identifiquin amb un col·lectiu, que s'identifiquin amb el seu col·lectiu, que són els seus companys, els seus entrenadors, el coordinador, fisioterapeuta, psicòlegs i de més càrrecs que hi ha al club. Per exemple, a aquesta edat és important la conducció, que sapiguin protegir bé la pilota, que sapiguin avançar per un espai lliure quan hi ha, amb conducció, ràpid, amb l'empenya exterior, o, per exemple, altres continguts com el tir també són molt treballables perquè ara els nens sobretot el que volen és fer gol. I si els nanos tenen aquesta motivació intrínseca de fer gol, és molt més fàcil treballar un contingut que s'assembli a com finalitzar, no que s'assembli, sinó que és com finalitzar, que en aquest cas és el tir. Per exemple, com tirar amb potència, amb empenya frontal, des de lluny, com tenir més precisió, doncs amb empenya interior, visualitzar el porter abans de tirar, etc. Hi ha moltíssimes consignes a treballar de continguts, en teoria, senzills i poc complexes que els nens necessiten en aquesta edat per en el futur tenir una bona base i poder tenir rendiment. El futbol m'agrada perquè és un esport amb equip i perquè t'ho passes molt bé amb els amics i a part de jugar també t'ho passes bé. Sí. El que més m'agrada del futbol és xutar, conduir, controlar, passar i totes les coses del futbol. Perquè és molt divertit i molt emocionant i tinc aquí els meus amics i em fan molt bona companyia. A mi m'agradaria un dia anar a primera divisió, jugar a la Champions, però tenim que seguir intentant-lo fins que un dia et surti. Amb les meves amigues vam decidir un dia anar a provar i se'm donava tan malament i vaig començar a jugar i m'ha agradat. M'agradaria seguir, per exemple, jugar en equips grans i no sé, i guanyar-me la vida amb el futbol, que és molt difícil, però res és impossible. Es treballa des de ben petits els valors. Considerem que és molt important que el jugador sàpiga que és important guanyar, però sobretot són les formes. Què vol dir? El respecte al rival, el respecte als àrbitres i el respecte al públic rival són vitals. Sí que és important guanyar, però hi ha aspectes molt més importants, com per exemple jugar bé, ser bon company, intentar jugar en equip i fomentar el fair play, que des de l'any passat la federació va impulsar i és una iniciativa perfecta i ideal perquè fomenta, sobretot, el respecte entre els jugadors i el respecte entre clubs.